Prohibir l'ús del fracking a tot el territori del País Valencià. Prohibir la concessió de permisos per a l'utilització del fracking, de la fractura hidràulica a tot el País Valencià. Eixe és l'objectiu d'aquesta proposició de llei que presenta Esquerra Unida. Per a que no tinguin cap, absolutament cap excusa, la proposició de llei d'Esquerra Unida, la que presentem avui així, és exactament la mateixa, copiada, igualeta, però és la mateixa que va presentar el govern del Partit Popular a La Rioja. Exactament la mateixa. Jo tinc prou amb la ciència, jo tinc suficient amb la ciència, però si algú posa les qüestions de fe per sobre de les qüestions terrenals, que no tingui tampoc cap dubte en recolzar el fracking, l'antifracking, que no tingui cap dubte en votar per l'antifracking, que no tingui cap dubte en votar en contra del fracking perquè té la benedicció del Papa Francisco. Segur que el senyor Cotino no té cap dubte en el que ha de votar avui. Senyories del Partit Popular, estan enganyant els veïns i veïnes de les comarques de Castelló. Els estan enganyant. Després, així, on realment hi ha competències, voten a favor del fracking. Perquè estan a favor del fracking. És una decisió de quin futur volem per al País Valencià. De si volem un futur controlat per les grans companyies que facin i desfacin el seu parer, o si volem un futur amb treball, amb sostenibilitat, amb natura, amb aigua, però així n'hi ha una conveniència econòmica, perquè d'algun lloc han d'eixir tots aquests sobres. De sobre són conegudes les complicitats, amistats i xanxulleos entre algunes empreses privades i els membres del govern. De sobre és conegut com després de donar adjudicacions, permisos o privatitzacions, després acaben treballant en aquestes empreses. No seria estrany que d'ací uns anys veure a la senyora Bonig treballant per a Montero Energy. Perquè el senyor Castejón ja deu estar a sou de l'empresa, veritat? El senyor Castejón ja deu estar a sou de Montero Energy i amb el d'avui, avui s'ha tret un extra, segur. Senyor Castejón.